I ara com els hi dic? Mama, papa, durant molt de temps he estat volent dir-vos una cosa. No. Mama, papa, sóc gay. Hola, Hola, què tal? bé, tot bé. T'he de dir una cosa. Què? Què passa? Estàs bé? Sí, estic bé, però és que soc gay. Joder, Àlex, i li has dit als teus pares? No, i per això t'ho dic a tu. Bueno, Àlex, que sàpigues que jo estic aquí. I per el que tu vulguis, sí que no passa res, però crec que és millor que ho parlem en persona. Vale, sí, vale, guai, sí. Llavors quedem després i ho parlem. Vale, perfecte. Ja t'escric. Adéu. Adéu. Ferran? Tu, bros, sabeu de què m'he enterat? De què? L'Àlex és maricón, tio. Què dius? T'ho juro, vaig sentir una conversa que van tenir pel telèfon, Ja tio. se li notava. O sigui, ja es veia que no va ser maricón. Joder, esa sí le veía, se le veo la pluma a kilómetros. Per què tothom està parlant de mi? Què passa? Àlex, crec que saben el teu secret. Com que ho saben? Crec que en Ferran em va escoltar quan parlava per telèfon amb mans lliures. Però, joder, Emma. Bon dia, nois i noies. Com sabeu, hem organitzat un torneig de futbol per les hores del pati. Tenim el primer equip complet. Ens falten voluntaris i voluntàries pel segon equip. Qui s'anima? Va. Gràcies, Ferran. Gràcies, Cristal. Gràcies, Àlex. Que tu no pots, que ets marica. Calla't, si juga millor que tu. És superllarg. L'exercici 2, tio. És que no el farem, loco. Anem-nos a fer alguna cosa. Per què ens mires tant? No se suposa que t'agraden els homes?